Cano a dins del fang com han fet molt. Poc aliment porto al meu sarró. Si m'omple la joia com si buida la lliçó. Hi ha dies d'angoixa i dies d'il·lusió. La terra és incerta si sóc jo. Dubtaré del compromís que moltes diré no. M'agradarà quan calgui no estic gravant un vídeo! Us he gravat a vosaltres i m'ho puc gravar a mi! Es una formiga. Es una formiga.